Aquest edifici que tinc aquí a darrere meu forma part del projecte de cohabitatge compartit de l'empresa social Convivalis a Torroella de Montgrí. Ja s'ha començat a remodelar i es preveu que a mitjans del 2025, principis del 2026, els usuaris ja puguin venir aquí a viure. Cada vegada estan apareixent més projectes de cohabitatge que combinen l'ús privatiu d'un habitatge amb l'ús compartit d'un espai on poder conviure amb altres persones que vulguin viure en una mateixa comunitat. Un model d'habitatge alternatiu i assequible per a persones que volen viure a municipis com els de la comarca del Baix Empordà i que no es poden permetre pagar els alts lloguers actuals. En aquest sentit, l'empresa sense ànim de lucre, Convivalis, ha projectat dues promocions amb 14 habitatges d'ús compartit a Torroella de Montgrí. L'objectiu és desincentivar l'especulació, mobilitzar el parc d'habitatge, fomentar la rehabilitació i dinamitzar el nucli antic. De moment han començat a Torroella, però busquen altres edificis en altres municipis de la comarca, com per exemple a la Bisbal d'Empordà, on de fet la setmana que ve tenen un acte a la capital per buscar altres immobles. Vivim, sobretot als municipis de la costa, amb zones tensionades a nivell de preus i per tant hi ha una necessitat d'habitatge i alhora hi ha molts municipis que tenen molts edificis que es podien rehabilitar perquè entressin a viure i poguessin pagar un lloguer més accessible a nivell de preu i a més que inclogués tots aquests serveis compartits com pot ser la bugaderia, l'ascensor, l'internet, la telefonia, l'aigua, el llum, gas, electricitat i aquesta zona compartida que d'alguna forma estaria dintre del preu de la quota. En aquests edificis en concret tenen llista d'espera i de fet l'objectiu és omplir-los amb persones que necessitin aquest tipus d'habitatges. Pel que fa al perfil d'usuaris, el cohabiting està pensat per a persones que busquen un habitatge per viure de forma estable al centre del poble amb serveis per a quan es facin grans. Estem parlant que nosaltres prioritzarem una sèrie de criteris com són que sigui primera residència, que no tinguin un habitatge en propietat, que el que destinen a l'habitatge, el cost de l'habitatge per ells, sigui més del 40% de la seva renda disponible anual i alhora que siguin dels pobles o de la vora. Això no vol dir que gent de fora no pugui venir a viure o gent que tingui propietats, però sí que prioritzarem aquests 4 criteris. El nostre producte és un cohabiting i això amb la diferència amb el co-living és que nosaltres volem que la gent hi vingui a viure, a residir de forma estable, que no sigui un lloguer temporal o de temporada, sinó que sigui gent que vulgui venir a viure o que visqui en aquests municipis i alhora que tingui tots aquests serveis compartits i que puguin entrar dintre del preu del lloguer. Aquest tipus de solució residencial que ofereixen tenen uns lloguers a partir de 600 euros, inclouen tots els subministraments. Sí que tenim una col·laboració o estem intentant acabar de tancar-ho amb la Generalitat perquè amb el model de finançament que estem pensant pugui bonificar-se una part d'aquest lloguer. Precisament aquest divendres es presentarà el projecte al Museu de la Mediterrània a Torroella de Montgrí, on hi seran presents tots els agents implicats, propietaris d'immobles, possibles usuaris i inversors del territori que estan interessats en el llançament de les pròximes promocions de cohabiting a tot Catalunya.